Eagles flying high. You know how I feel. Sun in the sky. You know how I feel. Breeze drifting on by. You know how I feel. It's a new town. It's a new day. It's a new life for me, yeah. And I'm feeling good. I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Oh, I'm feeling good. Molt bona nit. Benvinguts i benvingudes a la nit de l'edició. Amb tots vostès, Cristina Riba. Wow, bona nit. Bona nit, benvinguts, benvingudes a la 37a ja nit de l'edició que celebrem aquí al Teatre Romea, aquest espai meravellós, com veieu, aquí a Barcelona. És un honor, un plaer acompanyar-vos avui a tots aquí, que us vegi bé les cares. I com veieu, conviurem aquí a dalt de l'escenari, com veieu aquí, amb aquesta escenografia de Paraíso Perdido, que és el muntatge que s'està representant aquests dies aquí al Teatre Romea. És un text basat en el poema èpic de John Milton amb el text d'Helena Tornero i direcció d'Andrés Lima. Bé, un teatre és un temple de la cultura. I avui aquí la cultura, amb majúscules, està fantàsticament representada per tots vosaltres, el Gremi d'Editors de Catalunya. Els editors i editores sou una eina clau, una peça clau de la societat, perquè de les vostres mans en surt l'eina que ens permet educar-nos, aprendre, somiar, viatjar, retrocedir i avançar en el temps, imaginar nous mons. I un llibre també és una eina molt important. Com deia l'escriptor i l'editor Joan Sales, també és una arma. És una arma intel·lectual, poderosa, que és capaç de transformar els individus i les societats. El vostre sector és, a més, també un sector fonamental del teixit econòmic i empresarial del nostre país. L'element que us fa forts i que us uneix és una causa tan noble com l'amor pels llibres. I d'aquest amor pels llibres ens pot parlar bastament el president del Gremi d'Editors de Catalunya, si us plau, que pugi aquí a l'escenari, Patrici Tixis. Realment fa goig veure aquest escenari i també veure-us a tots vosaltres aquí, perquè l'any passat, no sé si us en recordareu, però estàvem tots encara amb la mascareta posada i no gaire tranquils. Jo crec que han passat ja moltes coses des de l'any passat fins avui. Jo intentaré ser breu. Aquesta pantalla que no veieu vosaltres és un rellotge. És un rellotge que em diu, ja he començat a comptar, ja m'he menjat 30 segons del temps que tenia, perquè hem d'anar una mica a l'idea perquè això sigui lleuger. Per tant, vaig a començar. Consellera de Cultura, conseller de Drets Socials, vicepresidenta del Parlament, tinent d'alcaldia de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona, tinent d'alcaldia d'Economia, també de l'Ajuntament de Barcelona, resta d'autoritats, presidents
de CEDRO i de la Federació de Gremis d'Editors d'Espanya, de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana, de l'Associació d'Editores de Madrid, dels gremis de llibreters, de distribuïdors i de la indústria gràfica de Catalunya, de l'IBICAT, de l'Associació Col·legial d'Escriptors i president de Focus, amic Daniel, gràcies per acollir-nos a casa nostra i per la feina que esteu fent per la cultura. Col·legues, amics, benvinguts a tots. Hi havia un temps força llunyà en el que en algunes cases s'instal·lava a viure, sense motiu gaire aparent, un follet. En els moments menys pensats, aquest personatge, que era petit i entremaliat, sortia del seu amagatall i es dedicava a obrir, tancar portes i finestres de manera compulsiva, capgirava el que trobava i feia tota mena de trapelleries, i es va acabar convertint en un personatge literari. Com lo follet nuador de trenes, que es posava entre els llençols de la donzella de la casa i que apareix en les poesies juvenívoles de Jacint Verdaguer, quan encara no era mossèn Cinto. O el que es dedicava a xuclar el nèctar de les vinyes de forma cada cop més addictiva, com l'entranyable Trasgo del Sur, que li va donar vida a Ana Maria Matute. Aquests misteriosos follets que ningú se li escapa, que etimològicament tenen la seva arrel a la paraula foll, ens porten a pensar en altres follets, aquest cop un diminutiu de la paraula full, que, enquadernats en forma de llibre, també són capaços de fer molt soroll, capgirar coses i fins i tot canviar pensaments. És el poder transformador dels llibres. Gosaria dir que un dels secrets de la nostra resiliència, demostrada bastament al llarg dels anys, és precisament la follia d'aquest poder. Irene Vallejo té molta raó quan diu que a través dels segles els llibres han aconseguit, com a testimonis en una cursa de relleus, mantenir les generacions més unides. Avui estem a punt de tancar ja el 2022 i se'ns presenta un panorama ple d'incerteses, amb núvols negres a l'horitzó, que de fet ja els estem patint des de fa alguns mesos. Notem una desacceleració d'aquest creixement, amb increments de costos de les matèries primeres, pujades de tipus d'interès, inflació desbocada, anunci d'una possible recessió a Europa, però sembla que aquests auguris són inevitables. En qualsevol cas, quan es confirmin, si és que es confirmen, ja els gestionarem. Realment avui som aquí per una altra cosa. Avui som aquí perquè és un orgull treballar en un sector que té 500 anys d'història, que ha patit tot tipus de crisis i que, malgrat tot, segueix sent el primer sector cultural del país, capaç de connectar cada cop amb més eficiència entre els autors i els lectors i que no parem d'innovar. Si recordeu, no me'n vaig gaire enrere, però quan començàvem a sortir de la pandèmia i vèiem amb els ulls oberts com a plats com el llibre competia directament en el sofà de casa amb les plataformes de vídeo a la carta, no ens ho acabàvem de creure, semblava cosa de follets, aquests en bo. La majoria de nosaltres ens preguntàvem quant temps tardarien els nous lectors que havien vingut a recuperar els hàbits perduts i abandonar els llibres. Doncs no ha passat, de moment. Els nivells de lectura comparats amb el 19 han crescut i el mercat se'ns ha fet un 20% més gran. Si, com sembla que ha de passar, el llibre continua sent, en aquests dies de Nadal, un dels regals més apreciats, podem acabar l'any fins i tot amb un creixement modest, però creixement respecte a un any, el 21, que si recordeu va ser el millor de la dècada o fins i tot dels últims 20 anys. I si ens fixem en la lletra menuda, que això m'agrada força a mi, agafar una mica aquestes dades i rascar una miqueta, veurem que hi ha dos indicadors que ens donen a entendre la bona salut del sector en el que estem. La primera és les llibreries. En aquests 2 anys han recuperat clarament el terreny que van cedir durant la pandèmia en el comerç electrònic de llibre en paper. Jo felicitaria aquí a l'Eric per la part que ens toca. L'Eric és el nou president del Gremi de Llibreters de Catalunya, que ha fet una entrada, i ho veieu, amb molta força. Totes les enquestes ens estan dient avui que el 70% dels lectors
prefereixen comprar els llibres a les llibreries. I perquè us feu una idea, avui de cada 100 llibres que es venen, 70 es venen en una llibreria. 23 en paper són de comerç electrònic i 7 són llibres digitals. Som molt conscients nosaltres de la importància de preservar aquest immens tresor que és la xarxa de llibreries que tenim a Catalunya. Més enllà de comerços, són autèntics agents que dinamitzen la vida cultural de pobles i barris de les ciutats. I per això hem reclamat sempre i seguirem reclamant el suport de les administracions en polítiques actives que els ajudin a millorar la seva competitivitat i a preservar, si és possible, els espais que ocupen. I l'altre indicador important que hem vist després d'aquests 2 anys, cada cop em queda menys temps, però controlo. L'altre indicador que és molt rellevant és que una gran part dels nous lectors que s'han incorporat són, atenció, gent jove, que és un signe clar de projecció de futur del nostre sector. És veritat que en l'edat adolescent es perden molts lectors, però també ho és que en aquests 2 darrers anys les novel·les vinculades amb fenòmens de les xarxes socials, com el Wattpad i el TikTok, 2 paraules que jo crec que mai m'hauria imaginat que les pronunciaríem aquí, han captivat el públic jove. És una gran senyal. Jo crec que estem aconseguint que després de la pandèmia haver sortit reforçats i encarar els temps que venen en plena forma. Hi ha més indicadors encara, que és la nostra bibliodiversitat, que ens permet crear una oferta de continguts molt àmplia i atractiva, que si la combinem amb la gran creativitat que hi ha dels nostres autors, connectem clarament amb els lectors i aquesta que us deia dels joves és una clara prova d'això. Llavors, les biblioteques públiques, tots sou conscients, en som de la xarxa de biblioteques públiques que hi ha a Barcelona i a Catalunya, que a més, durant aquest temps hi ha hagut dotacions econòmiques per poder renovar catàlegs, amb la qual cosa ha millorat l'assistència, ha millorat la qualitat del que tenen i, per tant, és un reforç de la lectura. La innovació. Nosaltres seguim investigant, no parem, nous formats perquè el lector pugui accedir als llibres quan vulgui i de la manera que vulgui, i aquí tenim una prova que és l'audiollibre, que està començant a arrencar i que està caminant amb força i que li aventurem un bon recorregut en els propers anys. I després la internacionalització, la capacitat que tenim molts dels que estem aquí, les empreses editorials, d'exportar els nostres continguts és molt gran i la majoria dels que estem aquí segurament d'aquí 4 o 5 dies ens tornarem a veure a la Fira de Guadalajara a Mèxic. I amb això tenim, hem de dir-ho i reconèixer-ho, un suport important de les administracions. I ara que parlo d'administracions, deixeu-me que m'aturi un moment per destacar l'èxit de la campanya del Fa 6 anys tria un llibre de la Generalitat i també l'encert de posar en marxa per part del Ministeri de Cultura el bonus de 400 euros pels joves que en compleixen 18. Realment estem segurs que l'any vinent tindrà més capil·laritat aquest projecte si aconsegueixen agilitzar l'accés dels joves al registre. Hem de seguir acostant els índexs de lectura als dels nostres països del voltant. Tenim moltes esperances posades en el Pla Nacional del Llibre i la Lectura que impulsa el Departament de Cultura de la Generalitat i sobretot perquè hi ha una amplíssima majoria del Parlament de Catalunya, oposició inclosa, que li va donar suport. Esperem, i tal com s'està desenvolupant, tot indica que serà un pla ben fet i que, sobretot, l'important és que anirà més enllà de la durada d'una legislatura. En canvi, al costat d'aquestes polítiques de suport a la lectura, ens descol·loca que els plans educatius que emanen del Congrés dels Diputats, les assignatures de Humanitats i de Llengua i Literatura es vagin diluint quan són un pilar bàsic del coneixement. No ens cansarem tampoc de reclamar-ho. Com també ens ha descol·locat, sobretot a les editorials de continguts educatius, el sorprenent anunci que ha fet el Departament d'Educació a les escoles de que no era necessari començar aquest setembre amb la implantació dels canvis dels programes curriculars, que tocava renovar-los, després de que s'haguessin fet grans esforços d'inversió per part de les editorials i que s'hagin ajornat. Som un gremi amb prop de 400 segells editorials. Tenim en actiu l'editorial més antiga del continent europeu, que és Publicacions de l'Abadia de Montserrat. Som un teixit d'empreses
que està format per grans grups editorials, mitjans, petits, que en castellà i en català liderem clarament la producció editorial de tot el món hispanoamericà. I ens estimula, sobretot, que és el que ens inspira, fomentar un diàleg entre els autors i els seus lectors a través del que sabem fer, que són els llibres. El llibre que, com deia abans la Cristina, entreté, ens ajuda a entendre el món, ens acompanya en moments difícils, com hem vist en els últims 2 anys i s'ha clarament demostrat, que ens fa créixer com a persones, que ens inspira, i després, com deia en Gabriel Ferreter, al cel i a l'infern ja hi anem tots sols. Bé, no voldria acabar sense referir-me a un col·lega editor que fa pocs dies ens va deixar, en Julián Viñuales, membre de la nostra junta directiva els darrers 40 anys, un amant de la vida, optimista nat, amb una energia inesgotable i amb un gran sentit de l'humor. Ell va ser també un gran defensor de la cohesió del sector i descansi en pau. Finalment, vull agrair de tot cor a la feina de tots els companys de la Junta Directiva, que esteu la majoria aquí, d'en Pep Lafarga, el nostre secretari general, i també de tots els col·legues del sector. Sobretot, gràcies també a l'equip que formem a la Cambra del Llibre, amb els presidents del Gremi de Llibreters, l'Eric de l'Arco, amb els presidents dels gremis de distribució, l'Alberto González, de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana, en Joan Avellà, i de l'Associació del Gremi de la Indústria Gràfica de Catalunya, en Joan Nogués, perquè sense ells, sense estar junts, la força que ens dona l'esperit de cooperació no hauria estat possible arribar a on hem arribat durant tot aquest temps. I la veritat és que haurem de seguir, pel que ve, més units que mai. I acabo perquè aquí em marca 0 i jo només em queden 3 línies. Acabo amb el desig de que ben aviat tinguem pressupostos de la Generalitat pel 2023, que ens acostem cada vegada més al 2% de despesa per la cultura i desitjar-vos i donar-vos les gràcies i desitjar-vos que gaudiu aquesta nit de l'edició. Bona nit a tots i que continuï la festa. Els premis i els reconeixements són els grans protagonistes d'aquesta nit de l'edició. I avui volem començar celebrant els aniversaris, perquè no hi ha millor manera que encarar el futur agraint i reconeixent la bona feina feta, veritat? Perquè fer anys, sumar, és important, és vida, és salut. I en aquest cas també és reflex de la persistència del gremi. Així que comencem pel quart de segle. Celebrem els 25 anys d'Ediciones Cáñamo. Bueno, yo he apuntado alguna cosa para explicaros, intentaré ser breve, como nuestro presidente, un poquito más. Daros las buenas noches y comentaros que hace 25 años sacamos el primer número de la revista Cáñamo, que fue bajo la dirección de nuestro recordado compañero y cofundador Gaspar Fraga, y que llegamos a los kioscos de toda España, que será nuestro principio, normalizar una revista de este tipo, ¿no? Eso fue en el 97. Nunca pensamos entonces que nosotros, un variado grupo de 18 personas procedentes de los más dispares sectores académicos, laborales y sociales, la mayoría activistas de los derechos procanábicos, llegaríamos a esta noche, recogiendo un premio del Gremio de Editores de Cataluña. La verdad es que no sé qué nos fumamos aquel día, que decidimos afiliarnos al gremi, pero lo que fuese fue un acierto. Y bueno, esto nos hizo editores. Hoy tenemos revista en España, tenemos revista en Colombia, en México, en Chile, y un cuarto de siglo nos da para aprender bien el oficio. Bé, doncs seguim amb més celebracions, en aquest cas el 50 aniversari del Centre de Pastoral Litúrgica de Barcelona. Com a secretària del Centre de Pastoral Litúrgica, agraeixo al Gremi d'Editors de Catalunya el reconeixement pel nostre 50è aniversari en el món de l'edició, perquè haig de dir que com a entitat tenim uns quants anys més, ja en tenim 65, perquè de fet l'editorial va néixer per la necessitat de fer possible el nostre ideari,
que és el de promoure la renovació litúrgica impulsada pel Concili Vaticà II. Avui també celebrem els 50 anys de l'editorial Base. Després de 50 anys d'existència, podem dir que actualment Editorial Base és una empresa consolidada, diversificada i sòlida financerament. L'editorial es basa en 3 grans pilars: els llibres de no ficció, les grans obres i l'edició de llibres en el mercat infantil i juvenil. Si bé el seu principal mercat és el llibre en català, en els darrers anys ha tingut un fort creixement al llibre en castellà. El que vull, per això avui, és agrair a la gent que forma part d'aquesta gran família que és Editorial Base. Pedro Reverter Gil, que va fundar fa 75 anys ja l'editorial Reverter. Bona nit. Vull agrair la presència de cadascú de vosaltres en aquesta cerimònia de la nit de l'edició. Agrair a totes les persones i institucions que fan possible aquest acte. Bé, serà un discurs prou breu. Ara veig el que deia el Patrici, dels 2 minuts i mig. Entendreu que 75 anys d'història donen per molt, però tot i que força interessant, no us vull avorrir explicant la història que hem viscut en aquestes 3 generacions de feina i compromís. 3 generacions que han sigut el camí emprès pel meu avi, en Pere Reverter Gil, seguit pel meu pare, el Felip Reverter Planells, i un camí en el qual s'han anat succeint els reptes, les oportunitats i els contratemps. Però gràcies al poder de la convicció i la cooperació, hem estat capaços de superar les dificultats, aconseguint així enfortir les arrels de l'empresa. L'editorial Salvatella va néixer justament amb la voluntat de donar suport a aquest nou model educatiu. I avui celebrem els 100 anys de la seva existència. Bona nit. Aquest any celebrem els 100 anys de vida com a editorial. Gestionar un negoci tots aquests anys i continuar sent una empresa familiar i independent no és fàcil. La nostra indústria, com tantes altres, ha sofert un procés de concentració i només uns pocs han sobreviscut fora de l'àmbit de les grans multinacionals. Per nosaltres, gestionar el negoci d'acord amb els nostres principis té un valor incalculable. Aquests valors són l'especialització, ja que estem molt centrats en el món infantil i educatiu. La qualitat, perquè procurem que els continguts aportin molt valor afegit, i tenim cura de cada llibre amb vocació artesanal. I, finalment, la innovació, sense deixar-nos portar per les tendències o les modes. Sense la tasca dels traductors no hauríem tingut la possibilitat, segurament, de tenir accés a obres imprescindibles de la literatura universal que haurien estat inaccessibles per la barrera de l'idioma, de la llengua. El traductor per a cada projecte que emprèn es converteix en botànic, en veterinari, en expert en nàutica, en enginyer. A més, ha de ser alhora estranger i autòcton. I, a més, ha de reescriure l'obra amb el màxim de fidelitat i de respecte a l'original. Per reconèixer la seva tasca fem entrega d'aquest premi, el Premi de Traducció Ángel Crespo, un dels certàmens més prestigiosos del món de la traducció. L'atorga l'Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya, la SEC, honorant la figura del traductor, poeta i humanista Ángel Crespo. Aquest premi, amb una dotació de 3.000 euros, és per Pablo Martín Sánchez, per la seva traducció del francès al castellà de l'obra L'Anomalia d'Hervé Letelier, editada per Seix Barral. Pablo Martín Sánchez rep el premi de la mà de Jordi Martí, tinent d'Alcaldia de Cultura, Educació, Ciència i Comunitat de l'Ajuntament de Barcelona, i David Castillo, president de l'Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya. Un fort aplaudiment, sisplau. Bona nit a tothom. Jo també intentaré ser breu, però com que és el meu primer premi de traducció i potser no n'hi haurà un segon, em permetreu que sigui agraït i generós en els meus agraïments. Començaré amb uns agraïments institucionals i després passaré als personals. Els institucionals vull agrair, evidentment, al jurat que m'ha atorgat aquest premi, el Gabriel Ormaechea, Juan Gabriel López Guix, Joan Parra, Àgata Orgegec, moltes gràcies. També a CEC, evidentment, amb en David Castillo al cap. També a CEDRO, com no, al Gremi d'Editors de Catalunya i al Teatre Romea. Jo que vinc del món del teatre, ser aquí, en aquest escenari, rebent aquest premi, em fa especial il·lusió. Every move you make,
Every bound you break, every step you take, I'll be watching you. Fernando Lara Bosch va néixer a Barcelona el 1957 i va ser editor i conseller delegat del Grup Planeta, empresa que, com sabeu, havia fundat el seu pare José Manuel Lara Hernández. També va presidir la Cambra del Llibre, ho va fer durant 8 anys, entre el 1987 i el 1994. El 1995, amb només 38 anys, va morir en un accident de trànsit. I ja des d'aquell mateix any, la Cambra del Llibre de Catalunya va instaurar el Memorial Fernando Lara per premiar els editors i editores menors de 40 anys, un guardó sorgit, lògicament, de l'admiració, de l'homenatge i de l'estima. Aquest premi s'atorga en reconeixement a la tasca d'un jove empresari o empresària o també d'una nova iniciativa empresarial del sector del llibre. La Cambra del Llibre de Catalunya concedeix aquest any el Memorial Fernando Lara a l'editorial Flamboyant. Les seves fundadores, l'Eva Jiménez i la Patricia Martín, reben el premi de la mà d'Assumpta Escarp Gibert, vicepresidenta segona del Parlament de Catalunya, i de Patrici Tixis, president de la Cambra del Llibre. L'editorial Flamboyant, fundada el 2009, edita llibres infantils i juvenils il·lustrats. Les seves fundadores han apostat per difondre l'obra d'autors i d'il·lustradors locals arreu del món. A banda de distribuir-los en castellà als Estats Units i Llatinoamèrica, els títols també han estat traduïts a més de 35 llengües. Entre d'altres, destaca, i a mi m'encanta perquè és que el tinc pels meus fills, El monstre de colors, publicat en 35 llengües i més de 5 milions d'exemplars venuts arreu del món. Ha estat considerat best-seller a França, Itàlia, la Xina, el Regne Unit i als Estats Units. L'editorial també ha tingut un gran èxit de vendes dels llibres de la Susanna Isern i la Rocío Bonilla, traduïts a 22 llengües. Enhorabona. I molt important, l'editorial compensa la despesa de CO2, que aquí ho tenia també amb l'ONG Plant of the Planet. Rebem aquest premi molt emocionades. Volíem agrair a la cambra, als nostres companys editors, als llibreters, als impressors i als distribuïdors que hagin pensat en nosaltres. Ens fa moltíssima il·lusió. La Patrícia i jo ens vam conèixer fa 19 anys treballant juntes a una agència literària i ens vam fer molt amigues i vam voler muntar alguna cosa juntes i se'ns va acudir muntar una editorial de llibres infantils. La vam obrir l'any 2009 enmig d'una gran crisi econòmica mundial i al cap d'un any el nostre distribuïdor va tancar. Però vam tenir la fortuna que el nostre distribuïdor actual, que és a Catalunya, que és MADE, amb l'Àngel al capdavant, ens va acollir i va apostar per nosaltres i vam establir una col·laboració molt estreta que per nosaltres ha sigut cabdal a la nostra trajectòria perquè ell va fer una feina de formiga, de formigueta i de picapedra intentant convèncer els llibreters que érem un projecte que tenia idees i que podia tenir un futur. Seguim aquesta 37a nit de l'edició perquè és que arriba un dels moments més especials, ja l'estic veient aquí. És el Premi Atlàntida. Té com a objectiu, com sabeu, reconèixer una personalitat o entitat que s'hagi distingit pel seu compromís amb la cultura, el foment de la lectura i o la defensa de la propietat intel·lectual. Ens introdueix la figura d'aquest merescudíssim Premi Atlàntida d'aquest any, que també el tenim aquí, una persona que el coneix de prop. És una de les veus més innovadores, més versàtils i amb més projecció internacional en el teatre actual.
És, a més, Premi Nacional de Literatura Dramàtica 2020. Un fort aplaudiment per Guillem Clua. Show must go on. Show must go on. Bona nit a tots i totes. Jo, si em permeteu, començaré amb una cançó. La lletra d'una cançó, no patiu. Compte amb allò que dius, perquè els nens t'escoltaran. Compte amb allò que fas, perquè els nens aprendran de tu. Els nens no són obedients, però es fixen en tu abans de decidir què volen ser. Ves amb compte, doncs, quan dius «escolta'm bé», perquè els nens t'escoltaran. Estic segur que en Josep Maria Pou ha reconegut en aquesta traducció maldestra els primers versos d'una de les cançons més populars i més boniques de Stephen Sondheim. Es tracta de Children Will Listen, del musical Into the Woods, una història protagonitzada per personatges clàssics dels germans Grimm que s'han d'enfrontar a la crua realitat que hi ha després del van ser feliços i van menjar anissos. Us preguntareu per què he escollit una cançó de Stephen Sondheim per començar aquesta glosa laudatòria. Podria haver recordat qualsevol dels múltiples papers memorables que han portat en Josep Maria Pou als escenaris. Arte, per exemple. Mi amigo Sergio se ha comprado un cuadro, recordeu? O Celobert, o La cabra, o Qui és Sílvia, o Desig, o El rei Lear, aquestes últimes, si no recordo malament, representades en aquest mateix teatre. També podria haver manllevat alguna cita cèlebre dels grans dramaturgs que ha interpretat. Shakespeare, Ibsen, Chekhov, Molière, Calderón, Brecht, Kushner, Sagarra, Pirandello, Nieva, Benet i Jornet, són tants i tants. La llista, com sabeu, és interminable. O fins i tot podia haver recordat les seves aparicions a grans pel·lícules, als mítics Estudio 1, o a estimades sèries de televisió que romanen a la memòria de tots. Però he volgut començar amb Sondheim, per dos motius. El primer, per la profunda estima i admiració que en Josep Maria Pou li ha professat sempre. I el segon, i això ja és més personal, perquè gràcies a ell, a Stephen Sondheim, jo el vaig conèixer per primer cop. I no va ser en un escenari, ni en una pel·lícula, ni a la tele, sinó a la ràdio. Corrien els últims 80, o potser els primers 90, no me'n recordo gaire bé, i Barcelona vivia una d'aquelles febrades intermitents del teatre musical que ens volia fer creure que el paral·lel algun dia podia arribar a ser Broadway. Passa recurrentment, això. En aquell context d'eufòria, un Guillem Clua, adolescent, descobria fascinat The Phantom of the Opera, Les Miserables, Miss Saigon o Cats. Creia que Maricel era el millor espectacle que havia vist mai i s'emocionava quan Àngels Gunyalons cantava Memory. Els més joves de la sala us semblarà inconcebible, però en aquella època no hi havia internet. Conèixer els nous musicals que s'estrenaven al West End i a Broadway era missió impossible i l'única manera d'estar-ne informat era escoltar un modest programa de Ràdio Nacional d'Espanya que es deia La Calle 42. Quan el vaig descobrir, aquest programa, especialitzat en teatre musical, ja feia anys que s'emetia. Havia començat el 85, de la mà de la Conxa Barral i, ja ho sabeu, del Josep Maria Pou. Gràcies a ell vaig començar a sentir a parlar de Stephen Sondheim i va ser després d'una de les seves apassionades i erudites introduccions que vaig escoltar per primer cop Children Will Listen. A través de les ones en Josep Maria Pou parlava i jo, un adolescent, un nen encara, escoltava. I ho seguiria fent durant molts anys. El primer que em va cridar l'atenció, evidentment, va ser la seva veu. Tots la coneixeu. Un instrument a la vegada poderós i maleable, capaç de fer tremolar els fonaments d'un teatre amb un sol mot i a la vegada emocionar-nos fins al més profund de la nostra ànima. Una veu capaç d'esfereir i confortar, plena de veritat, autoritat i certesa. Una veu que per mi durant molt temps no va tenir rostre. I això em fa pensar en el motiu que ens ha reunit aquí a tots avui. El Premi Atlàntida s'atorga a una personalitat que s'hagi distingit per la seva contribució al foment de la lectura i del món del llibre. La lectura,
És una activitat íntima i silenciosa que transforma les paraules en universos sencers, en una alquímia màgica i ancestral, tan senzilla i a la vegada tan poderosa que uneix unes lletres a unes altres per construir frases, paràgrafs, pàgines senceres que ens guien a través d'un laberint d'històries com un interminable fil d'Ariadna. Un fil que es torna veu dins del nostre cap, una veu que ens guia, ens ensenya i ens emociona, talment com si fossin nens escoltant-la en un transistor. La veu d'en Josep Maria Pou és indissociable del teatre, evidentment, però també de la literatura universal. Tots recordem la seva portentosa interpretació del Capità Ahab al Moby Dick de Melville, que després, per si no ho sabíeu, va gravar en un audiollibre de més de 30 hores de duració. El seu Bartleby, de nou Melville, molt adequat avui, però també ha estat la veu de Shakespeare, de Sòcrates, Ciceró, i fins i tot Cervantes interpretant Don Quijote en una superproducció sonora de Ràdio Nacional. Aquesta veu, deia, per mi no va tenir rostre fins anys més tard, quan tot Catalunya li reservaria un lloc al seu cor, gràcies al caparrut Manel Garcia de la sèrie Estació d'Enllaç. I sobretot quan va participar en la inauguració del Teatre Nacional de Catalunya amb una obra que em canviaria la vida per sempre, Àngels d'Amèrica. Poc em podia imaginar llavors que 25 anys més tard tindria l'immens privilegi d'escriure-li un altre paper, especialment concebut per ell i en aquell mateix Teatre Nacional. El personatge es deia Samuel Gallard i l'obra, Justícia, començava amb una pregunta. Quin és el moment precís? De tots els instants que conformen una vida, quin moment triaríeu per començar a explicar-la? Per parlar d'en Josep Maria Pou jo he triat una cançó de Stephen Sondheim, però estic convençut que tots i cada un de vosaltres ara mateix recordeu un altre moment precís que heu compartit amb ell en un teatre, al cinema, a la televisió, entre bambolines, als camerinos, en un sopar, és igual, però sobretot a l'escenari. Perquè tots ens convertim en nens quan en Josep Maria Pou puja a un escenari. Bé, no tots, n'hi ha que no apaguen el mòbil. Però la resta ho fem. Escoltem, aprenem i deixem que la seva veu ens descobreixi universos sencers. Per tot això, enhorabona, Josep Maria, benvolgut Josep Maria, per aquest Premi Atlàntida. Molt bé, moltíssimes gràcies, Guillem, per aquesta glosa. Doncs en reconeixement als més de 50 anys de trajectòria teatral com a actor i director, per la seva tasca com a traductor i adaptador de diverses obres i per l'amor que professa públicament cap a la literatura i cap als llibres, el jurat ha decidit que el Premi Atlàntida 2022 és per Josep Maria Pou. I'll face it with a grin. I'll never give it in. I'm with a show. I talk to feel, I overkill. I have to feel to carry on with the Josep Maria Pou, que rep el Premi de la mà de Natàlia Garriga, consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, i de Patricia Itixis, president del Gremi d'Editors. Bé, una doble felicitació per Josep Maria Pou, perquè dissabte passat va ser el seu aniversari, 78 anys, per molts anys, Josep Maria Pou.
També ha excel·lit en cinema, en teatre, en televisió, en ràdio, en premsa. Josep Maria Pou és un artista total que amb un profund amor pel teatre s'ha desenvolupat en tots els àmbits de manera excel·lent. També en la direcció artística del Teatre Goya, el Teatro La Latina i actualment aquest teatre a casa teva que ens acull avui, el Teatre Romea. El Premi Atlàntida se suma a moltíssimes distincions d'un actor i director prolífic que segueix en actiu i que tenim moltíssimes ganes de veure't perquè, atenció, el 20 de desembre, ja podeu apuntar, Josep Maria Pou estrena aquesta obra, El pare, de Florian Zeller, dirigida per Josep Maria Mestres, que també crec que està per aquí al públic, aquí, al Teatre Romea. Enhorabona. Moltes gràcies. M'agradaria ser capaç de trobar paraules que fossin molt més significatives, més grans que moltes gràcies, però no les he trobat. Moltes gràcies, em sembla, quan surt del cor sempre una expressió molt justa. En aquest cas, aquestes moltes gràcies van subratllades en vermell i en negrita. Moltes gràcies. En Guillem parlava fa un moment de la meva veu. Ho sento, avui la meva veu no és la que era. Estic sota els efectes d'aquestes coses, de tots aquests encostipats que tenim en aquest canvi de temps. Demano, per tant, disculpes. Moltes gràcies. Gràcies a en Guillem Clua, gràcies. Gràcies al Gremi d'Editors de Catalunya pel premi. M'ha emocionat, em va emocionar molt la trucada del Patrici. Moltes gràcies. I gràcies a tots i cada un dels components del jurat que van dedicar un moment a revisar la meva feina, la meva trajectòria i la meva persona i considerar-la mereixedora d'aquest premi. Moltes gràcies. Permeteu-me que ara dediqui jo un altre moment, petit moment, a unes consideracions molt particulars al voltant dels llibres i de la meva afició lectora. Llegir és un costum, o potser també un vici. En qualsevol cas, un fet que condiciona tota una vida i que va condicionar i ha condicionat tota la meva vida. Penso què hauria estat de la meva vida si no hagués tingut la sort de néixer en una casa on hi havia llibres, molts llibres. Potser no seria actor, o almenys seria un altre tipus d'actor. Molt sovint hi ha una mena de mirada condescendent vers el món dels actors. Es pensa que l'actor és un ser simple que actua molt més per instint que no pas per coneixement. Es cau en el vici de pensar que l'actor forma part d'una bohèmia extravagant on el gin tònic té prioritat sobre el llibre. Però sovint també s'oblida que encara que només sigui per obligació, devocions a part, l'actor està condemnat a llegir sense parar. I això és així perquè el 100% de les propostes de treball que li arriben sempre acompanyades d'un text, d'un llibre, que forçosament s'ha de llegir. I tot llegint, imaginar i entendre com serà aquell producte, ja sigui obra de teatre, pel·lícula, programa de televisió, pel qual es reclama la seva presència. I un cop acabada la lectura, decidir. Els actors, doncs, llegim molt. Ja he dit que vaig néixer en una casa on es llegia. A casa hi havia una biblioteca, la biblioteca del pare, que per mi era com un santuari. Gràcies al fet de tenir llibres tan a l'abast, vaig començar a llegir de manera golafra, fins al punt que els pares, vetllant per la meva salut, em van haver de vigilar, obligant-me a deixar la lectura a una hora determinada per tal de complir amb les hores de son necessàries per un jovenet en època de formació. I recordo d'aleshores el meu primer acte de rebel·lió i potser també la meva primera interpretació d'actor. Quan la mare, al cap de mitja hora d'haver-me ficat al llit, venia a l'habitació per interrompre la meva lectura i apagar el llum amb un
Ja n'hi ha prou, Josep Maria. Jo em feia el bon nen. Interpretava el paper de nen que s'adorm i tan bon punt la mare havia girat l'esquena, treia de sota el coixí una lampareta minúscula i continuava llegint fins a les tantes de la matinada amb el cap amagat sota la vànova i els llençols. Vaig llegir molt sota els llençols. Ara ho penso i dic, Déu meu, mare meva, amb la pila de coses que s'hi poden fer sota els llençols, i a tu se t'acudia només llegir. A conseqüència d'allò, d'aquella infància malaltissa de llibres i lectura, puc dir que avui, per sort, sóc un malalt crònic, sóc un lletraferit. Per cert, em declaro lletraferit en el sentit més literal de l'expressió. Un dia em van tirar un llibre al cap i amb tan mala punteria que em van trencar un dit del peu. El 5è metatarsià. Vaig anar 7 setmanes amb el peu enguixat per culpa d'un llibre, lletraferit. I una nit em vaig quedar dormit mentre llegia al llit en un iPad de 12 polzades, el tenia així aquí davant, aguantant-lo amb les dues mans, i quan em vaig quedar dormit, l'aparell em va caure a plom sobre l'os del nas. Vaig tenir ferida i crosta durant diverses setmanes. Lletraferit. Llegir ha estat sempre la meva activitat preferida, molt més que no pas anar al teatre o al cinema. I vaig aprendre a llegir llegint teatre. En aquella biblioteca del pare hi havia molts llibres de teatre, col·leccions senceres. El meu pare era un gran aficionat al teatre. Recordo especialment una col·lecció que es deia L'escena catalana i una altra que es deia La farsa, en castellà, i uns petits llibrets de l'editorial Estelicer. Me'ls vaig llegir tots. I quan a casa no hi trobava el que volia, venia molt a prop d'aquí, al carrer de Sant Pau, a la llibreria Millà, malauradament desapareguda ja. Si la biblioteca del pare em semblava un santuari, entrar a la Millà era com arribar al Vaticà. I allà, a la llibreria Millà, amb els pocs estalvis que tenia, m'aprovisionava de tot el repertori teatral, Shakespeare, Molière, Ibsen, Pirandello, Bernard Shaw, Oscar Wilde, Eugene O'Neill, Arthur Miller. Recordo també diverses visites per aquí a prop, al voltant mateix d'on som ara, les Drassanes, al final de la Rambla, en aquell mercat de llibres de vell, de segona mà, on jo hi venia a vendre els tebeos que li distreia el meu germà gran, i amb els pocs calés que en treia seguia comprant llibres de teatre. Recordo que amb l'import de la venda de 5 tebeos del Capitán Trueno i 2 de Hazañas Bélicas em vaig comprar la història del teatre de Xavier Fàbregas. I això em porta a preguntar-me ara, els joves que avui estudien a l'Institut del Teatre, per exemple, o els que es preparen pel seu compte per ser actors i directors, tenen fàcil trobar el millor teatre editat? Em sembla que no gaire. I ves per on, el ressò de l'acte d'avui em sembla que pot servir per demanar a les editorials que ho vulguin escoltar més interès per la publicació de textos teatrals, clàssics i contemporanis. És una petició egoista, ja ho sé. Estic escombrant cap a casa, també ho sé. Però és una petició que té la mirada posada en una més gran difusió del teatre. I ho demano no només pensant en els professionals, sinó també en el públic en general, perquè d'això no en tinc cap dubte. Un bon lector de teatre és un millor espectador de teatre. La convocatòria d'aquest acte vol que ara mateix coincidim tots en un teatre, i el Teatre Romea, que no és poc. Un espai de llibertat, el teatre, un espai per la imaginació. I això m'agrada molt, perquè el fet teatral té un component lúdic, dionisíac, d'accés, de disbauxa, que està molt bé que aquesta nit vagi de bracet amb el fet de la lectura. Impregnant-nos, doncs, d'aquest esperit teatral, us convido a tots a la disfressa.
al canvi, si més no. Juguem. Juguem a canviar. Juguem a deixar de ser nosaltres i ser l'altre, a pensar com l'altre, a viure com l'altre. Per exemple, que el llibreter jugui avui a ser editor i entengui per uns dies el problema de la falta de recursos i les tirades minces. O que l'editor es cregui autor per unes hores i s'assegui a negociar un contracte a l'altre costat de la taula. Que l'autor jugui a ser llibreter i es perdi en l'excés de novetats, la falta d'espai i l'exigència que un determinat llibre sigui sempre damunt del tot del taulell. I el lector? Bé, el lector que jugui a ser autor, llibreter, editor i personatge de novel·la, que es converteixi en D'Artagnan i Dumas alhora, o en Proust i Albertine, o en Ahab i Melville, o en Lolita i Nabokov. En tot cas, la vista d'aquests temps de trasbals que estem vivint els últims mesos, on la paraula guerra és la que s'escriu més sovint i la que tenim sempre més present, enmig de la desorientació i la transmutació de valors que ens acompanyen en tota època de canvi i davant les violentes amenaces que venen de tot arreu, m'agrada molt pensar que el fet de llegir és un acte de resistència, perquè obrir un llibre és sempre una acció pacífica i llegir un llibre és sempre un acte de pau. M'agradaria acabar amb un record. Quan fa 14 anys, més o menys, la productora Focus em va fer el regal d'ocupar-me de la direcció artística quan vam reobrir el Teatre Goya. Conjuntament vam decidir que aquell teatre es havia d'inaugurar amb una declaració de principis i vam triar una funció que es deia Els nois d'història, que tractava d'això, del plaer de llegir, de com la lectura, la literatura, era base fonamental en la formació d'aquells nois joves que no només estaven matriculats a l'assignatura de la història. En allà vaig tenir l'oportunitat d'interpretar el personatge, jo crec que és un dels personatges que jo estimo més, que és un professor de literatura, que intentava enamorar els seus alumnes en el fet de llegir. I en allà jo vaig ser molt feliç al llarg de 8 mesos aquí a Barcelona, al Teatre Goya, i llavors d'arreu de tota Espanya, dient cada nit unes paraules que va escriure, lògicament, l'autor de la funció, Alan Bennett, per posar-les en boca d'aquell professor de literatura que jo interpretava. I aquelles paraules em van semblar, en el moment que les vaig llegir, una de les millors definicions de la lectura, del fet de llegir, que s'han pogut fer mai. Des de llavors m'han acompanyat sempre i m'agradaria tirar-les des de l'escenari, com si fossin els confits d'un bateig, d'un naixement, perquè tothom se les emporti a casa, a la butxaca, a les escletxes, i reflexioni, i pensi, i se les guardi al cap del temps. Aquell professor de literatura intentava convèncer els seus alumnes que s'havia de llegir i que llegir era un plaer amb aquestes paraules. Els millors moments de la lectura són aquells en què et trobes amb alguna cosa, un pensament, una sensació, una manera de veure les coses que fins aleshores et pensava que era íntimament personal, que només era teva. I ara, de cop i volta, ho trobes plasmat per algú altre. Una persona que ni tan sols coneixes, o que fa temps que és morta, fins i tot. I és com si del llibre en sortís una mà i agafés la teva. Això és el que m'agradaria, estirar la mà aquesta nit, trobar-me amb vosaltres, donar-vos les gràcies i que puguem continuar llegint per molts anys. Moltes gràcies, Josep Maria Pou.
No te'n vagis, no te'n vagis. Ja vol marxar. No em deixes marxar? No, perquè ara el que volem per cloure aquest acte, si us plau, que tots els premiats i premiades pugeu a l'escenari, també totes aquelles persones que heu entregat un premi, perquè volem fer una fotografia de família